que ens surten a nosaltres com a institució, fruit de les diferents taules i del treball dels tècnics, projectes molt interessants. I ens vam trobar amb algunes situacions que vam veure que calia millorar bastant. El que contemplava aquest protocol és que hi ha d'haver com un equip referent. I nosaltres el que ens ho hem posat sobre la taula com una cosa interessant per parlar i intentar organitzar alguna cosa. Les accions dirigides a primers consums, com ara la que ara es farà properament per Patú. Però el treball que es fa a nivell d'escoles. Coses es treballen directament des de la taula, hi ha coses que es deriven a les comissions, que es creen grups de treball. És un punt que és la formació i capacitació tècnica per als professionals del treball en famílies. Molta activitat de contacte social entre persones amb salut mental i persones sense diagnòstic de salut mental. I hi ha molta invisibilitat davant d'aquestes situacions. I està molt bé perquè és una eina més i sembla ser que els llocs on està funcionant. No és tan fàcil realment apostar per aquest model i que tothom es posi les piles.